Soc en Miquel Nadal i em presento a la candidatura de síndic de Greuges per a recolzar les reivindicacions dels veïns. Us demano el vostre suport perquè pugui defensar els vostres interessos com a veïns i veïnes de Barcelona davant de l'Ajuntament de Barcelona. Tinc una gran experiència a la defensa dels interessos individuals com a advocat de més de 20 anys exercint-la davant els tribunals. Procedeix per això que entenc que us puc defensar molt bé davant de l'Ajuntament perquè conec el cas concret arrel vostre. El meu vincle amb Barcelona és ininterromput. Soc veí de Barcelona de tota la vida, més de 49 anys. Vaig néixer a Barcelona, vaig ser veí de l'Eixample, ara soc de Gràcia, on vaig fundar la meva família, i treballo al centre. I m'he donat compte que Barcelona és molt diferent en tots els seus barris. Hi ha molts contrastos. I he participat en tots els esdeveniments de Barcelona. Per tant, me la conec molt bé. Soc un bon candidat perquè sé escoltar. Sé escoltar la persona. En aquest cas, el que es tracta és d'escoltar el veí i la veïna dels diferents barris de Barcelona, que són molt diferents, amb molts contrastos. I per garantir l'atenció en tres eixos fonamentals: l'habitatge, l'educació i la sanitat. Per això us reclamo i us demano el vostre suport per fer reals les vostres reivindicacions davant de l'Ajuntament.